les eleccions són com són. Vull dir, no és cap alegria que n'hagin perdut un, però bé, la satisfacció d'haver guanyat, encara que sigui amb la boca petita. Jo no sé si és vot de... Bé, segurament que deu ser un vot de càstig, estranyament com han anat les coses a Cardedeu, però ho és, ho és. No sé si hi ha circumstàncies que des de fora hagin influït, com han sigut les places, les concentracions que hi ha hagut, el que es parla de les retallades, doncs potser ha influït, tot ha influït una mica. Però bé, ara doncs ve l'aritmètica difícil. Una valoració que amb totes les expectatives que teníem per política nacional, on la nostra marca estava en una situació no prou forta, mantenir els quatre regidors creiem que és una situació prou positiva. Ens hem quedat a molt pocs vots per aconseguir aquest cinquè, no ha estat possible, doncs afrontarem el mandat que ve allà on ens pertoqui, treballant per Cardedeu com ha estat aquests últims 4 anys, exactament igual. De fet, veure també els resultats que tenim doncs, amb número de vots absoluts, que és doncs, 860 vots, que és molt proper doncs, a poder tenir aquest tercer, que al final no ha pogut ser, però uf, uà, molt bé. Que comencem a treballar ja és una responsabilitat molt gran i ho assumim com a tal i és això, no? I vam dir que ens presentàvem per defensar doncs, el nostre programa. Veiem doncs, la rebuda que ha tingut el nostre programa o la nostra proposta a Cardedeu i és la nostra intenció doncs, començar a treballar ja i bé. Això és endavant. Ho prenem com una recompensa, una campanya que ens hem treballat, que hem, en la que hem aprofundit i bueno, que hem intentat fer arribar a tothom. Estem molt contents. Hem notat els nostres votants contents d'anar a votar, probablement siguin dels que més d'hora hi han anat, perquè els resultats del començament no eren tan bons com aquests, al començament de l'escrutini, cosa que vol dir que hi han anat al matí. En fi, nosaltres estem contents i realment sí que crec que la campanya ha tingut molt a veure. Nosaltres hem fet la nostra campanya, hem fet una campanya basada en una defensa d'un canvi de model social, de model energètic, de model polític i per tant, sí, estem contents de la campanya i també com està coincidint amb tota una sèrie de moviments socials fora dels ajuntaments a nivell de carrer, doncs estem especialment contents de tot el procés que està vivint. Jo penso que és el moment de presentar models alternatius, no? De que el model dels partits de tota la vida i de la política entesa d'una manera molt tancada i una participació només electoral cada 4 anys, això està totalment en qüestió. I per tant és lògic que els partits que representem una altra posició comencem a estar en alça, no? Hem fet una campanya bastant gran. El meu pare va parlar amb el Benages, Dani Benages, i al final vam convèncer perquè vingui, i el Dani Benages i mon pare, amb tota la gent que han conegut i tota la campanya que hem fet, doncs hem pogut, i amb tots els que han col·laborat i amb el canvi hem pogut, encara no, però tenir un regidor. És un home molt conegut ja de l'Associació de Veïns de l'Estalvi, també del camp de futbol, el pavelló que ha estat molts anys, i és un home molt conegut i jo crec que també ha ajudat bastant a que tinguem un regidor. Doncs que per Esquerra Republicana lògicament no és un bon resultat i ho diem d'entrada, tenim el nostre posicionament de rigor. Teníem nosaltres l'objectiu de mantenir, que sabíem que era un objectiu difícil, de mantenir els 3 regidors que teníem a l'Ajuntament. Era un objectiu difícil perquè teníem un resultat a les eleccions al Parlament de Catalunya que ens era advers. També ens ha desgastat l'acció de govern, llavors en prenem bona nota. Si fèiem traslladàvem el resultat de les eleccions del 28 de novembre, el resultat que donava era que podíem tenir un regidor. El nostre objectiu era capgirar aquesta tendència, tornar a mantenir els 3 regidors que havíem deixat, per això no es plantejava en aquestes eleccions creixement, el que era mantenir, i torno a repetir, si no, tot el que no sigui mantenir és un mal resultat, no som d'aquells que tothom hi guanya, no hi guanyem. Amb aquestes eleccions, Esquerra Republicana, Cardedeu, no hi guanyem.